petó és una cosa una mica estranya, el nom mateix és una mica estrany. Petó, d'on ve? Hi ha hagut interpretacions diverses i a vegades equivocades. Petó, de fet, ve d'un mot antic del català medieval, pot, que ha donat petó, petó, i simplement volia dir llavi. És a dir, un petó seria un llavi petit. Fes-me un petó, fes-me un llavi petit. Avui potser podríem dir fes-me una boqueta, per exemple, una mena d'equivalència moderna. Això vol dir que a l'edat mitjana els catalans ja ens feien petons, com a mínim, ja és un bon punt. De fet, els petons és una cosa molt antiga. El rastre escrit més antic té 3.500 anys, és un text religiós hindú. I també se'n parla a la literatura grecoromana, també a la Bíblia, a l'Antic Testament. El primer vers del Càntic dels Càntics diu amb els seus llavis em besi els meus llavis, o alguna cosa així. Era una frase, un vers bonic. Doncs els petons, els putons, els putus, com se vulgui dir, és una cosa pràcticament universal, pel que sembla. Però d'on ve això, aquesta cosa estranya? És estrany fer un putó, perquè és aquesta manera de fregar els llavis contra la pell, més o menys la pell d'una altra persona, i de fer o no una mena de soroll, és una cosa curiosa. Els psicoanalistes, evidentment, tenen la seva explicació sobre això. Diuen que correspon a un estat molt primitiu del nostre desenvolupament psicoafectiu. El primer de tot, és a dir, quan la boca és l'únic element que permet el contacte entre nosaltres i una altra persona, per l'alimentació, però també per l'afecte. I aquesta altra persona és el pit matern. Doncs el petó seria una manera metafòrica de resituar-nos en aquest estadi primitiu molt confortable en què hi ha un pit matern que ens alimenta i ens manté en vida. És una cosa molt profunda, doncs, i que té a veure amb l'amor matern. Llavors, passar de l'amor matern a la llengua materna pot ser relativament fàcil de fer, pot semblar un pas molt curt. De fet, no ho és tant que això, perquè si parlem de llengua i d'amor, veurem que no tothom té consciència que hi ha una relació entre les dues coses. Tothom estima la seva llengua? És una pregunta que pot ser interessant. Jo crec que sí, que tothom estima la seva llengua, però que moltíssima gent al món no en té consciència d'això, que estima la seva llengua. Per molta gent, estimar la llengua seria com dir que estimen l'aire que respiren. Estimem l'aire que respirem? És una pregunta una mica estranya. Jo crec que molta gent se l'hagi fet sovint. I molta gent doncs tampoc no s'ha fet la pregunta de si estimen la seva llengua perquè no han tingut mai cap problema amb la seva llengua. I és inqüestionable i ja està. Els que pensem que sí que hi ha una relació d'amor amb la llengua som aquests que hem tingut algun problema individual o col·lectiu amb la llengua en qüestió. I els catalans, és clar, hem tingut aquests problemes. Per això crec que els catalans tenim tanta consciència que hi ha una relació d'amor real, vital, necessària amb la llengua. Perquè tenim una llengua que ha estat condemnada a mort moltes vegades, i ha sobreviscut i sobreviu, i és molt complicat. Però sabem que hi ha aquest amor, i això crec que és una gran sort pels catalans, de fet, perquè sabem fer d'un problema, en sabem fer una oportunitat, i d'allò que a l'inici és un dolor, en sabem fer una virtut. Llavors, efectivament és indispensable de dir que la llengua l'estimem. Ho hem de dir a la llengua d'alguna manera, com si fos un subjecte, ho hem de dir a tothom. I la millor manera de dir-ho és de parlar-la, evidentment. De parlar-la cada dia i d'exigir que sigui possible de parlar-la a tot arreu i sempre. I per això ens calen lleis i ens calen tot un seguit de coses. Per això hem de poder reclamar, hem de poder reivindicar. Per això és important aquestes coses que es fan. I per això aquest dissabte 13 d'abril hi haurà la putonejada a Perpinyà i per això hi hem de ser.